èxit en la primera trobada clients proveïdors d'àmbit autonòmic celebrada el 24 de febrer a Ibi, en concret a l'emblemàtic edifici de l'antiga fàbrica Rico, on s'han dut a terme vora 1.000 reunions entre empreses. L'objectiu d'aquesta iniciativa és potenciar les oportunitats de negoci entre empreses de la Comunitat Valenciana, basades en la proximitat i en millorar l'impacte de les relacions comercials amb el creixement socioeconòmic dels seus territoris, en poder començar una relació empresarial amb menor cost logístic i que pot ajudar a mantenir la feina existent i crear-ne nova. Per a nosaltres, sabeu que des de la Conselleria d'Economia Sostenible i des de l'IBACE treballem per el principi de territorialitat, no? Perquè a tots els territoris arriben els mateixos serveis i tinguin les mateixes oportunitats. I el que s'hem trobat després de la pandèmia és que precisament en la pandèmia es vam donar compte de que no tots els empresaris es coneixien, no? No tots sabien les possibilitats que tenien. I per tant nosaltres estem apostant per la localització, per incrementar la cadena de valor i perquè s'aprofiten les oportunitats que tenim. L'IBACE el que persegueix, l'objectiu i la finalitat principal és incrementar la competitivitat del nostre teixit empresarial i aquesta és una de les actuacions que nosaltres pensem que millora la competitivitat empresarial. El projecte es basa en una iniciativa que ja té llarg recorregut en l'àmbit comarcal, que després d'una contrastada experiència positiva pretén assentar-se com un referent de la connexió del teixit productiu a tota la Comunitat Valenciana amb el suport de la Conselleria d'Economia Sostenible i l'IBACE, sent la intenció de continuar realitzant anualment aquestes trobades en altres enclavaments de la comunitat. És molt a la vena de l'empresa, no? Que es troben dues empreses que no es coneixien, no? El proveïdor de proximitat, no? Que diem sempre. No? I, bueno, i sempre volíem fer en 2020 un projecte de Comunitat Valenciana, no va ser possible per la pandèmia, i aquesta volta vam presentar la Generalitat encantada, i nosaltres, pues, bueno, pues, al final han fet estada. No? I costa molt, però avui estem veient que les empreses estan intercanviant clientes, proveedores, relacions, possible negoci, que és bo per nosaltres, bo pel territori, i crec que en això estem satisfets. No? Les entitats organitzadores s'han mostrat satisfetes per la gran resposta d'aquesta iniciativa, nova a nivell autonòmic i que té a la seva primera edició quasi 400 inscripcions. Això significa que la trobada clients proveïdors de la Comunitat Valenciana es posiciona pel seu format directe de networking empresarial com una referència anual als esdeveniments empresarials autonòmics.